Soc Joan Vicubedo i Joan Vicubedo és el tio Vicent. El que havia passat és que havien passat els 10 anys, i al passar els 10 anys, Campralenc, el dimoni muntanyenc, se'n va al terme del poble. Mira i veu que les garroferes tenien les garrofes ja totes madures. M'esperaré 15 dies, i dins de 15 dies, l'ànima del llaurador per a mi, i s'espera 15 dies, i els 15 dies després d'un tro, d'un llamp i d'olor a sofre, Campralenc apareix el llaurador que tremola i li diu el dimoni: no tremoles, para el caramic, no tremoles, que la teva dona no pot veure. Bé, vale, i què vols? Han passat els 10 anys, t'has recuperat, perquè has jugat, i fins i tot has casat, i ja han passat els 10 anys, dona l'ànima. Para el caramic. Què tinc que parar? Tenim que comprovar que les garroferes no n'hi ha garrofes. No, fa 15 dies estàvem a collir i ara s'hauran collit. Anem al terme, ho veurem. I diu, bueno, que me tinc que anar, tinc que dir-ho a la dona. Dóna-li una excusa i me n'anem. I se'n va i li diu a la dona: escolta, bonica. I ella l'insulta. Quin insult li diu? Eixe. ¡Capullo! Y diu, deixa'm ja de soltar-me. Mira, si m'eix bé el que vaig a fer, tot ho arreglarem i tot ho compartirem. Fes el que te dona la gana, que eres amo de diners, so capullo! I ell diu, no, que ho arreglarem. I se'n va el llaurador amb el dimoni. I arriben al terme on estaven les garroferes. I li diu el dimoni al llaurador: mira com no n'hi ha garrofes! I el llaurador li diu: ni jaja, ni jeje, ni jiji, ni jojo, ni jojo. Mira que hi ha entre les vaques. I entre les vaques tenien unes puntetes verdes. Diu, sí, unes puntetes verdes. I què és? Diu, és que el garrofer té una propietat, que quan es cullen les garrofes madures, immediatament ells creixen, i aquestes puntetes verdes que són noves garrofes. El garrofer mai deixa de tindre garrofes, i és que com eres muntanyenc no saps de la llaurança, i per això t'has equivocat i t'he enganyat, i la meva ànima mai pot ser teua, perquè el garrofer mai deixa de tindre garrofes. Cachis! Jugador, més que jugador, m'has enganyat i me'n vaig perquè no puc endur-me la teva ànima. No és res estrany. És que se'n va desfer perquè havia perdut i desapareix. I el llaurador, tot content, se'n torna a casa i se'n ve a la dona: escolta, carillet. I la dona li diu: calla, so cabró, idiota! Diu, mira, de ara en avant no me tens per què insultar perquè compartirem les faenes de la casa. Totes? Totes. I les propietats? També. I els diners? També. Inclòs la bossa de diners? Inclòs la bossa de diners. I gràcies el llaurador a la seva picardia va saber recuperar-se, i ella, gràcies a saber esperar i aprofitar el moment, va aconseguir que ell la respetara i compartira, que és el que sempre cal fer, perquè tots tenim que ser igual, no tenim per què ser distints, i tenim que deixar que qualsevol tinga les seves possibilitats de poder viure el més feliç en la vida, perquè la vida és molt curteta. Si damunt ens l'estropem, que són tontos idiotes. I compte contat, compte acabat. I ja, per acabar, adeu. Demanar informació no compromet res. I ho podeu fer a les adreces electròniques i o telèfons i o a l'adreça postal de la imatge. De Castelló al Masó, la